Bàsicament, a les 7 de la tarda a Can Borrell, i en aquesta ocasió, bàsicament, només és d'arbrat. O sigui, és un Consell de Medi Ambient, però que només es parlarà d'arbres. Hi ha 2 punts a l'ordre del dia. El primer d'ells s'explicarà bàsicament el per què aquest any, i també anys enrere, però sobretot també aquest any s'ha tardat tant en començar les tasques de poda, que han començat aquesta setmana. Evidentment, tot té un criteri tècnic, no és una decisió que es faci així perquè sí, lògicament, i això serà una de les qüestions que s'explicaran en aquest Consell de Medi Ambient. I l'altra, també, que va estrictament relacionada, és comentar una mica l'estat d'alguns dels plàtans de la Riera i del poble en general. Estem parlant d'arbres que tenen més de 140 anys i, per tant, doncs, home, sí, clar, si el temps passa per nosaltres, doncs pels arbres també. Alguns d'ells... Ells duren més, per això. Sí, això sí, i en millors condicions, això és veritat. Però sí que, clar, alguns d'ells doncs, ja estan com estan, i sobretot en el moment en què un d'ells doncs, pot comportar un perill de seguretat per la gent, aquí és quan es comença doncs, a intervenir sense miraments. Evidentment, la prioritat és, lògicament, la seguretat de la gent. Aquest mateix que tenim aquí al darrere nostre, Sí, tot apunta que li queda poquet. La intenció és, evidentment, replantar-los quan sigui el moment. Bàsicament, doncs, tota aquesta és la informació que es donaran al Consell de Medi Ambient. Hi haurà també apartat de pregs i preguntes, perquè, lògicament, els assistents doncs, puguin dir la seva, comentar el que considerin oportú. Jo he pogut parlar aquest matí amb el regidor, el senyor Jordi Maimí, que ens acabava d'explicar una mica doncs, això, la situació dels arbres en general. Jo no soc expert, vull dir, jo soc el regidor i al final t'has de basar amb els experts, no? Vull dir, et recomanen que sobretot aquests arbres ja que tenen molts anys, doncs la poda es faci quan ja han perdut la fulla i han recuperat doncs, el màxim de nutrients a l'arbre per poder-lo aguantar millor doncs, totes les temporades d'estiu, no? Vull dir, jo el que animo és això, que vingui la gent i l'escoltem. Sí que hem canviat el concepte des de fa ja uns anys que la poda l'estem fent en aquestes èpoques. Antigament, o anys enrere, doncs és cert, es feien abans de Sant Martí, fins i tot al novembre o finals d'octubre, fins i tot s'han arribat a fer. I sí que també és cert que quan es fan aquelles èpoques doncs t'estalvies moltes fulles durant molts mesos, a la Riera, novembre, desembre i el gener, no? Però estem prioritzant el tema arbrat, perquè són uns arbres molt grans i molt vells, i necessiten doncs, el màxim de cuidados, si em permets l'expressió, que per encadenar correctament doncs, d'aquest arbrat. I per això una mica doncs, hem decidit fer aquesta trobada, que la gent vingui i pugui dir la seva,